Aquest matí la gent d'Iniciativa Verds a Barcelona hem sortit als carrers, a les places, a tots els districtes de la ciutat en aquesta campanya de recollida de signatures de la ILP contra els desnonaments i contra la pobresa energètica. A Barcelona, a tot el país, vivim una veritable situació d'emergència social i habitacional. Allò que va començar com a retallades en els drets socials ha acabat sent una veritable agressió als drets humans, a la dignitat de les persones. A Barcelona tenim entre 2 i 3 desnonaments cada dia de persones vulnerables. Més de 30.000 famílies que tenen l'aigua tallada per no poder-la pagar i unes 80.000 llars que aquest hivern no poden escalfar la casa, per tant en situació de pobresa energètica. Això ve agreujat per les polítiques d'austeritat salvatge i injusta a Catalunya, a l'estat espanyol, a Europa i a Barcelona també, per les polítiques d'un govern, el de Xavier Trias, que amplia les desigualtats entre els barris, entre les persones i que més posa Barcelona en venda. Davant de tot això, la gent d'Iniciativa Verds hem fet la proposta d'un veritable pla de rescat social, de rescat a la dignitat de les persones. I avui, amb el suport a la ILP, estem dient dues coses. Contra els desnonaments volem el dret a un habitatge digne per tothom i contra la pobresa energètica el dret a la seguretat vital. Seguirem treballant, proposant i lluitant a l'Ajuntament i al carrer.